Estem començant, jo crec que ara, des de moltes institucions, a posar recursos per a treballar en aquest aspecte, en la igualtat, però, com dia, arribem una miqueta tard. La igualtat legal, això la tenim, però la real no. Es produeix contínuament a diari situacions de discriminació cap a les dones, per tant, la igualtat no la tenim a nivell salarial, a nivell de posició social, el sostre de cristal i un llarg, etc. La realidad social es que la discriminación hacia la mujer está tan instaurada en nuestra sociedad que se van a necesitar muchos recursos desde muchos puntos de vista distintos para poder cambiar y poder avanzar, puesto que la violencia de género solamente es la última manifestación de la discriminación, pero hay muchas más. Les dones estan rebent polítiques públiques que van camí per al seu empoderament i és fonamental no sols mantindre-les sinó augmentar les partides per a aquestes polítiques públiques, però els homes que encara no saben què és això de la igualtat i que fins i tot n'hi ha algunes opcions polítiques que els fan creure que això és una amenaça als seus privilegis, diguem-ne que això és el seu dret i els seus privilegis, han de rebre una formació bàsica per a entendre que en aquest context tot el món va viure millor. Estem més lluny que mai i hem de ser relativament optimistes sense perdre l'horitzó del final. Todavía queda ir al fondo de la cuestión, ¿no? Y eso es intervenir directamente en la raíz, en la educación, ¿no? Hasta que no intervengamos cuando los niños y niñas son pequeños, prácticamente en parvulitos, ¿no? Por decirlo de alguna forma, no hagamos la intervención ahí, al final todo el trabajo que estamos haciendo en la adolescencia es un trabajo que llega tarde, ¿no? Al final los niños creo que tiene que ser el objeto claro del cambio en la sociedad. Tenemos que empezar con ellos, tenemos que cambiarlo desde abajo. La formació del professorat crec que seria superimportant. No sols és que tenim un càrrec en el tema d'igualtat, sinó a nivell general. Tenim professorat que té formació en física, en química, en llengües, en matemàtiques, però aquesta formació no està complementària en polítiques d'igualtat. Jo crec que seria molt interessant que poguérem formar-nos en igualtat per a poder treballar en el nostre alumnat. Las mujeres todavía no somos del todo conscientes de que estamos en un nuevo ciclo, de que tenemos que empoderarnos. En este sentido, a mí me parece que las asociaciones son un elemento fantástico porque multiplican el efecto de todas nosotras.